Com que ja hem fet un bon resum de la tasca que fem, doncs una mica explicaré la feina que fem. Nosaltres atenem des de fa 35 anys, com hem dit, a gent amb risc d'exclusió social i des de fa un any i mig hem agafat el repte i el compromís d'atendre aquests menors estrangers indocumentats. Són la població més vulnerable segurament que hi hagi ara mateix, justament perquè són menors i perquè estan sols aquí al país. Llavors, nosaltres sí pensem que és molt important la col·laboració de la comunitat per integrar-los i per això vam voler participar en aquesta activitat de la Festa del Calçot i també d'altres. Només voldria agrair un especial agraïment a l'Ajuntament del Pla Santa Maria per l'esforç que fa per integrar 50 nois, la majoria d'origen marroquí, a dintre la població, i també a l'associació Morià, que estem vivint a dintre d'una de les seves finques. No res, moltes gràcies.